Els actes del 9 d'octubre arrencaren el passat dissabte amb el concert d'un grup valencià que està d'enhorabona. I és que Novembre Elèctric està nominat a millor disc pop i a millor disseny als Premis de la Música Valenciana que organitza per primera vegada la Generalitat Valenciana. Així, la plaça del País Valencià va acollir la presentació del seu nou disc, Warming Band. Les disfresses d'abans ja no em pertanyen. Després, diumenge, va ser el torn de la música de la Romàntica de Saladar, també a la plaça del País Valencià, que van emplenar amb les seues creacions. Es tracta d'una banda folk, però del segle XXI, que gasta els instruments de vent típics de les bandes per a crear nous sons que no van deixar indiferents a ningú. Mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 que el riure ho es crema i a mi se crema la nòvia també. Mare, mare. Dilluns tocava gaudir del cine, i més concretament del cinema en valencià, amb la projecció del film Paella Today, que va fer gaudir als assistents. No me pasa yo domingos haciendo paellas con mi yayo. Y hago la de verdad, la auténtica. Tú eres muy de aquí, no hay más que verte. Mamá, lo que no puede ser es que haya alguien que le ponga chorizo a la paella. Ja el dimarts 9 d'octubre hi havia altra cita a la plaça del País Valencià. Tocava gaudir de la tradicional fireta, on les associacions del municipi posen les seues casetes per informar els veïns de la seva tasca, i les activitats culturals són tot un reclam. Enguany anàvem a gaudir del teatre i d'un concert per als menuts de la Casa de la Mà de Trobadorets, però la pluja va obligar a ajornar aquesta fireta, per a la qual ja s'està buscant una nova data.